Continuam en plana política la proposta d'UPyD a l'Ajuntament de Madrid de renunciar als cotxes oficials ha posat en evidència els privilegis que fins ara regnaven en aquest consistori. Tots els regidors, tant del govern com de l'oposició, disposaven de vehicle propi. A l'Ajuntament de Palma aquesta qüestió també ha aixecat polseguera. Els membres d'UPyD de les Illes denuncien que els grans partits han estat còmplices del mal ús dels doblers públics. Asseguren que aquesta legislatura, tot i no ser presents a les institucions, continuaran demanant retallades de privilegis. Els partits tradicionals s'havien convertit en una mena d'empresa, els seus serveis particulars, en lloc de defensar interessos dels ciutadans. No? I aquest detall dels cotxes, evidentment, no canviarà per si mateix una situació d'endeutament crònic i brutal, com és el de l'Ajuntament de Madrid, però és un petit detall de com els polítics que no pensen viure de la política i que no cerquen els seus privilegis per sistema, poden canviar detalls com aquests. No? És a dir, al principi de la legislatura, l'Ajuntament de Palma disposava de 9 cotxes oficials. Els 15 regidors de l'equip de govern, com també algunes empreses públiques, podien disposar d'aquest servei. A dia d'avui, aquest privilegi s'ha reduït fins als 3 vehicles, un per a ús exclusiu del Batle i els altres dos en torn de dematí per a usos puntuals. En total s'estalvien 200.000 euros anuals. Comenzamos a reducir los coches porque pensábamos que no eran necesarios tantos vehículos. Pensábamos que en vez de que cada regidor tuviese uno, lo que había que hacer era tener un parque de vehículos que tú llamases y pidieses si había alguno disponible para utilizarlo y no tener tú un vehículo pendiente de ti todo el día. Creíamos que esa no era la dinámica de organización porque eso suponía mucho más gasto. Antoni Verger, del PSM Iniciativa Verds Entesa, assumirà l'acte de regidor d'aquí una setmana. Considera que tant govern com oposició tenen l'obligació de continuar amb les mesures d'estalvi. En època de crisi, efectivament, s'ha de ser especialment curós amb aquest tipus de coses i s'ha de, no només en època de crisi, dins del maneig de fons públics, està clar que s'ha de ser molt curós, s'ha de racionalitzar i optimitzar en els màxims els recursos públics. Un missatge compartit amb el futur equip de govern. Els populars avisen. L'austeritat s'imposarà des del primer dia. El reduirem dràsticament l'ús del cotxe oficial, pràcticament se deixarà només per es Batle, però que també es Batle té molta intenció de fer un ús molt racional. Ara per ara el servei de cotxes oficials suposa un cost de 100.000 euros anuals. Queda per veure si aquesta xifra es reduirà encara més.